He de respondre al missatge de l'avi. Què li escric? Tu tranqui. Què? Envia-li un emoji. Ah, d'acord. Ha de molar. Benvinguts al món secret que hi ha dins del vostre mòbil. Uhuu! És on vivim i treballem, els emojis com jo. Aquí, cadascú es dedica a una cosa i l'hem de clavar cada vegada. Missatge entrant! Tenim el va confirmat! Ah! Qui? Jo? Ostres! Però què fa? Fa la cara que no toca! Què carai? El meu amic Jin té un petit problema. Ep! Com ho fas, això? Em surt així. Ens pots ajudar? Segueix-me. Hem de sortir del mòbil i trobar el codi font. Som-hi, doncs! Adéu, Felicia. Primer hem d'endevinar la contrasenya. Hola! Ah! Com es deia la nòvia de l'Àlex? Es deia... Tina. Ah! Accés denegat. Karen. Ah! Sara. Ah! Jo diria que Lupita, però ara que ho dic en veu alta, em sembla que no. Trobo que moles molt tal com ets. Aquí ningú surt del mòbil! Esborreu-lo! Tinc uns sentiments fortíssims. Potser estic fet per tenir més d'una emoció. On sóc? Candy Crush. Nyam, nyam, quina delícia. Sublim, que dolça. Oh, no penso menjar llaminadures mai més. Xoca-la, no ho facis. No ho facis, que ja t'ho has empassat un cop. A veure, fill meu, què fem després d'anar al vàter? Ens rentem les mans. Som una caca!